Bon dia a tots i a totes. Per mi és un goig estar aquí amb aquesta segona jornada de recerca de l'Institut Català de la Salut. No sé si a vegades en som prou conscients del camí que vostès han fet els últims anys. En l'Institut Català de la Salut, de persones que fan recerca, n'hi ha 2.300. I que si sumem doncs, els pressupostos dels instituts de recerca superen els 50 milions d'euros. Dic perquè em sembla important que cadascú de vostès és la part d'un tot, perquè hi ha moltes especificitats, però em sembla que compartir... Li vaig demanar que fes una simulació de l'impact factor sumado. No per res, però en fi, em surt aquí de més de 8.000. No? Dic perquè algun moment, no, ara parlo no només de l'ICS, sinó la reflexió d'ara en un moment ja de maduresa i d'encarar els propers 10 anys, que és el que nosaltres ara hem de fer, hem de ser capaços de sumar estructures per dos tipus de qüestions, unes territorials, que saben que jo els defenso, les altres temàtiques, que això és complex, per la línia encarregada del doctor Gómez, com som capaços d'explicar a Catalunya la recerca en càncer sumada que es fa, la recerca en epidemiologia sumada que es fa, la recerca en qualsevol línia, diríem, amb independència on es faci, a través de com xarxes internes consolidades, més enllà de les xarxes temàtiques que vostès tenen a nivell d'Espanya o a nivell internacional, i a l'altre, per descomptat, aquest d'una empresa pública com l'Institut Català de la Salut també ha de sumar, perquè segurament en volum de pacients, en volum de professional, per descomptat és l'empresa més important. I per això volia estar aquí, i per un altre element molt important, que en moment de crisi econòmica, nosaltres estem treballant intensament, i aquí hi ha una segona part a la tarda, de com vostès són una part molt important de l'economia del país en la innovació. Tenim assignatures pendents, que és el retorn de pendents, etc., però això va millorant d'empreses que estan en els nostres centres. Jo, saben vostès que no hi ha cap empresa més innovadora que un hospital, cap, no n'hi ha cap, no n'hi ha cap, almenys de tan diversificada, no n'hi ha cap perquè té relació en molts àmbits i de per se és innovadora. Aquest és el camí, és un camí extraordinari, és un camí que ens porta cap a aprendre també, aquest procés ja ha començat en alguns llocs més i per això a la tarda venen a explicar-nos a entitats que han consolidat més i tenen més experiència amb l'innovació. I els hi demano a l'Institut Català de la Salut, que ja ho estan fent, però que acabem de desenvolupar el nostre paper d'innovació per transferència molt més ràpida a l'activitat econòmica, procedent de la recerca i no procedent de la recerca. També parlo de processos organitzatius, etc. Perquè en moments de desconfiança generals, nosaltres treballem en un sector on la gent té confiança. Això hauríem de cada dia, com m'aixeco, estic tan agraïda. També és fràgil, les confiances. En un dia pot passar una cosa que, en fi, ja ho saben, però com que nosaltres ens en passen de coses, estem acostumats a gestionar les crisis, diríem, no? I a prevenir les crisis, no? I en el substracte bàsic continuem tenint un coixí de confiança extraordinari. Hi ha confiança i necessitat al nostre sector per part dels ciutadans, no? No poden prescindir. Els ciutadans poden prescindir de moltes coses, però del sistema sanitari no, no? Però la confiança és un valor que s'ha convertit en el valor més important i que hem de conrear. I l'altre és la greu crisi econòmica, que els demano que vostès, nosaltres, per sort, poden créixer poc els pressupostos. Que per descomptat el 2008, el 2009 i el 2010 han crescut menys del que haguéssim volgut. Creixeran menys del que voldríem, però és el que hi ha. Ja els agradaria a tots els sectors tenir com a mínim aquest pressupost consolidat. I nosaltres tenim un poder de compra extraordinari. I també ens hem convertit, a part d'un sector de confiança que hi és molt, en un altre sector d'activitat econòmica extraordinària, local i global alhora. I a més nosaltres, vostès formen part i avui encara més. Mira, els que entenen economia diuen, el que passa que de vegades ho diuen i després no ho fan.
per nosaltres en parlem poc i en canvi ho fem, que l'única economia en un món globalitzat que tirarà endavant en el nostre context és la que té un capital humà important, això està claríssim, capaç de formar-se constantment. Segon, que és una economia innovadora. Tercer, que els seus estàndards són internacionals de qualitat, cosa que són vostès. Vostès es comparen sempre des de fa molts anys amb estàndards internacionals. I quart, que és una capaç de ser local i global alhora. Nosaltres som tot això. I per això hi hem de donar-hi aquesta dimensió. Hem fet un procés de maduració, de consolidació. Escolti'm, dels 4 instituts acreditats doncs, de Catalunya, el Carlos III, 3 són de l'Institut Català de la Salut, dels 5 d'Espanya. No és casualitat, aquest és un procés doncs, llarg. I va des de la primària, ja saben vostès que crec que la recerca en primària que vostès en parlen és molt important, la d'hospitals, la de processos, de contínuum, en fi, tots aquests elements que vostès estan fent. Per això volia acompanyar-los i donar-los les gràcies i tinguin confiança que Catalunya, malgrat les restriccions pressupostàries, el pressupost de recerca es mantindrà. I a més estem treballant amb l'Estat perquè també no ens afecti la caiguda d'una part dels pressupostos d'I+D de l'Estat. Estem treballant intensament, intensament, perquè crec que seria un greu error. Un greu error. Inexplicable en un moment que, per descomptat, hem de canviar el model productiu, no en el seu cas, però som part d'un model productiu que està canviant i que ja és, però en tot cas és llarg això, i és molt competitiu. I sàpiguen vostès que d'aquí molt pocs dies, quan presentem els pressupostos de la Generalitat, veuran vostès que de les poques partides que no disminueixen, al contrari, són les dedicades a recerca i innovació. No pot ser d'una altra manera. Hi ha una aposta clara pel govern de Catalunya, els hi dic també, del govern d'Espanya amb moltes dificultats, però que estem treballant i espero que les properes setmanes els hi podrem comentar. Res més, els hi volia dir, passo la paraula al director adjunt de Desenvolupament Professional, el doctor Eduard Jaurrieta. Eduardo. Gràcies, consellera. Honorable consellera, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Doctor Gerent. Secretari d'Estratègia i Coordinació del Departament de Salut, investigadors, amics. La idea de fer la segona jornada va ser perquè vam quedar contents de la primera, va ser millorable, però vam quedar contents. Quin és l'objectiu de fer aquestes reunions d'un tema, d'un grup tan gran com és l'ICS? L'ICS té uns inconvenients que és molt gran, però si aprofitem l'avantatge de ser tan gran. Això no hi ha, aquí no hi ha cap intenció de centralització de decisions, perquè cada institut en què està l'ICS té els seus partners locals, estrangers, etc. Però crec que val la pena aprofitar que els investigadors de l'ICS es coneixin més, que fem col·laboració. I bueno, vam decidir fer les segones jornades amb un model de matí semblant i tractant a la tarda un altre tema. Jo vull donar les gràcies perquè jo he estat en la meva situació, bueno, que he estat ausent per malaltia i encara no sé quan m'incorporaré totalment, a la gent que ha col·laborat dels instituts, les administratives d'aquí, sobretot la Pilar Roser, però especialment a una persona, el Ricard Pujol, que és una persona que no és que sàpiga 10 vegades més que jo de recerca i que és una persona de tota confiança, sinó que a més compartim valors, a mi amb aquesta, a la meva edat, valors que no estan de moda. A mi m'agrada molt conèixer a la meva edat persones que compartien uns valors que ens ha fet que ens entenguem de seguida. No? O sigui que jo, mentre no em puc incorporar més, ell té tota la capacitat de jo, a més té tota la confiança de l'editor gerent, i el que passa és que, de totes maneres, sempre m'informa de tot el que fa, que ja li he dit que no feia falta, perquè... I jo espero que serveixi avui, també vam aconseguir, que després ja parlarem, el segon premi dels cercanics, que és tota una trajectòria que el doctor Ricard Gelaguer doncs, va acceptar de seguida i que bueno, donarem a l'última dada del matí. Jo espero que sigui molt profitós. Hem fet el model de que cada institut
presenti alguna cosa, el que vol ensenyar, i clar, els temes són molt variopintos, això per a vegades en les societats d'investigació, alguna sessió es parla de temes molt diferents, no? Però jo crec que l'any passat es van treure conclusions molt interessants que van quedar reflectides en les reunions que van fer després amb els responsables, directors científics o directors dels instituts on està present. Jo res més, consellera, em torno la paraula. Moltes gràcies, doctor Jarrieta, i ben retornat. El doctor Gelagués té la paraula, director gerent de l'ICS. Gràcies, consellera. Eduard, amigues i amics, avui estem davant de la segona jornada de recerca de l'Institut Català de la Salut. Sabeu que l'any passat es va començar amb aquesta iniciativa, que li hem volgut donar continuïtat perquè entenem que és una iniciativa absolutament enriquidora. Jo sí que voldria fer quatre reflexions respecte a l'organització ICS i la recerca. La primera és que hem de posar en valor que el Departament de Salut, el nostre Departament de Salut, és pioner en el desplegament d'una política pròpia de recerca conjuntament amb el Departament d'Universitats. I en tot cas, a l'ICS, l'organització nostra, és, jo crec, que el principal braç executor precisament d'aquesta política. I per tant, és evident que no només seguim les directrius del departament, sinó que som el nucli fonamental per aconseguir algunes d'aquestes fites en la recerca biomèdica. No és val a dir, no és una casualitat, i la consellera ho ha dit, que dels 5 instituts de recerca acredits pel Carlos III, 4 de catalans, 3 de l'Institut Català de la Salut. Per tant, amb recerca, com amb moltes altres coses, però amb recerca sobretot, aquest efecte suma és fonamental. I avui estar aquí reunits forma part també una mica d'aquest efecte suma, perquè avui és una jornada d'alguna manera d'aproximació, d'intercanvi d'experiències, però també de buscar relacions entre els nostres mateixos instituts i d'establir doncs, aquestes xarxes de connexions. Però al marge de que sigui una jornada de trobada de tots vostès, és també, sens dubte, una jornada que l'organització vol dedicar a la recerca i vol fer reconeixement. Reconeixement a trajectòries investigadores i, per tant, per això, avui, al migdia, entregarem el premi a una trajectòria investigadora d'un dels nostres professionals. Per tant, és una realitat que el clúster de biomedicina de Catalunya, de Barcelona, d'aquesta zona és un clúster importantíssim ara ja en el sud d'Europa, en el Mediterrani. Nosaltres tenim el goig de ser una part molt important d'aquest clúster. I tota la nostra feina ha d'anar dirigida precisament a això. No és val a dir que aquesta tarda, en la taula d'innovació, el Biocat, la directora del Biocat, estigui present en una de les ponències. Finalment, fer una reflexió en el sentit que sempre hem parlat de que per aquesta organització l'assistència és fonamental i també la recerca i la docència. Però semblava que aquestes tres potes, de les quals sempre parlem, tinguin una certa independència. No n'hi ha cap d'independència. Aquestes tres potes són absolutament dependents. I els explicaré. Perquè, evidentment, que sempre en aquesta casa que el pacient està en el centre del sistema. Doncs, a veure, avui estem aquí precisament per això, perquè el pacient està en el centre del sistema, perquè podríem portar una investigació en biomedicina si no tinguéssim una primària o uns hospitals absolutament tan punters. I d'altra banda, podria captar talent com l'estem captant si no tinguéssim aquests hospitals, i a l'inrevés,
i el d'inrevés. D'alguna manera, com el retorn de la recerca amb innovació i amb aplicació clínica immediata ens fa, des del punt de vista assistencial i clínic, ser molt més innovadors. És a dir, jo crec que això és un cercle virtuós molt i molt important i que, en definitiva, ens dona valor a tota l'organització. No és entenible l'assistència sense la recerca, no és entenible la recerca sense l'assistència. I en tot cas, els hi desitjo que avui puguin tindre tots unes molt bones jornades, que siguin molt profitoses, i en la cluenta em sembla que ens tornarem a veure. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Gelé. Jo per acabar i per donar inaugurada unes últimes reflexions, més de conclusions que vostès hauran d'acabar de debatre i tirar endavant. Territori Girona, que pivota sobre l'Hospital Josep Trueta i tot el seu territori, que és un territori on hem d'obrir la mà, igual que s'està fent amb la Facultat de Medicina, que no en teníem, i que la Facultat de Medicina seran professors d'ella, professionals de tota la demarcació, amb un model ja europeu, per dir-ho així, on poques càtedres i molta professionals, molts, doncs que faran, en base a les seves experteses, tutories. Per tant, Girona té el repte de consolidar-se i de ser l'Institut de Recerca de tota la demarcació. Hem necessitat de col·laborar en territoris veïns al sud de França. Territori Lleida, pivotat i ben pivotat doncs per l'Institut de Recerca de l'Arnau. Espero que aviat s'acrediti. I que ha d'obrir la mà al Pirineu, i que, per descomptat, doncs, també a les seves zones pròximes, tant a Andorra com a França. Territori Metropolitana Nord, Hospital de Bellvitge, Hospital de Can Ruti, però és territori Metropolitana Nord, en tot allò que passa des de l'Hospital de Mataró fins, en fi, aquest territori que en diguem això, Metropolitana Nord. Consolidat el nucli, la mirada és en base territorial, tant per la recerca com per la innovació. Estic parlant sempre de molta població, la Metropolitana Nord, no sé, deu tenir, no sé, com 1,5 milió o més de persones. Metropolitana Sud i Divell, amb especificitat a Viladecans, però tota la Metropolitana Sud, amb el projecte Biopol, projecte territorial importantíssim. Territori Tarragona i Terres de l'Ebre, pivotat doncs per l'Institut de Recerca. Això és territori, és primària hospital, és innovació, relació amb les universitats, per descomptat, jo presideixo i el vicepresident són els rectors. La gent no entén, només passa a Catalunya això. És que no m'entenen a Madrid, no s'ho creuen. No es creuen això, no saben de què parlem. Doncs això està fet, no és que està fet, a més que funciona. I anem, els asseguro que no hi ha absències. No hi ha absències ni per part del departament ni per part doncs, dels rectors. Per tant, aquest em sembla bàsic, l'àmbit territorial, que ara, aquest any, els propers anys, hem de mirar d'una altra manera, encara més. És el nostre espai en què ens deguem, on fem assistència, amb xarxa, amb els altres, que mai podran ser acreditats i que hem d'obrir les portes a que tothom tingui possibilitats, a la seva mesura, de participar en projectes de recerca clínica, assistencial, de processos, etc. Des del primer consultori fins a qualsevol persona, hospital comarcal, hospital qualsevol. I això l'ICS en aquests territoris, en absència d'altres, ho ha de liderar, per descomptat. Ho està fent, ho està fent. Anem amb universitats. Nosaltres, les competències en recerca són del Departament d'Universitats i Recerca i Innovació, però per descomptat se'ns permet, en fi, liderar-los com a cap altre lloc, com a cap altre lloc. Nosaltres vàrem decidir, amb el doctor Navas, en el seu moment, crear el pla director de recerca, crec que és una de les decisions més importants que he pres en els últims 6 anys, els hi dic sincerament. Els plans directors, que van estar molt, en fi, controvertits en el seu moment,
quan van decidir el 2003, no? 2004. Com planificaríem? Vam decidir per malalties, altament prevalents, però vam decidir que necessitava una mirada planificadora, impulsora de lideratge d'immigració, de sociosanitari i de recerca. I allò va marcar la diferència. Va marcar la diferència. No per usurpar les funcions competencials que té el Departament de Recerca, sinó que per nosaltres hi hem anat fent aquest espai i hem de trobar, estem trobant l'especificitat dintre l'àmbit cerca. Això són especificitats, nosaltres formem part d'un tot, un gran projecte de país que vol convertir de la recerca a la innovació de tots els àmbits, un dels referents del nostre model social i el nostre model econòmic. Igual com les universitats, que nosaltres segurament no hi ha cap altre sector que tinguem tanta interrelació, no amb recerca, només amb docència. Una part importantíssima que ara estem comptant, quants assistencials són docents? No ho sé encara això. És el que hem fet en recerca, ara sé això com diuen, 2.372 persones de l'Institut Català de la Salut fan recerca. Doncs, en fi, amb totes les seves dificultats, amb cultures diferents, en fi, tot això que vostès saben, però aquest és l'únic camí. Territori, universitats, cerca, amb les nostres especificitats, amb el nostre lideratge, sense perdre les nostres empremtes, en fi, tot això, les nostres marques de salut, la necessitat de veure que nosaltres hem de compartir, i és el nostre gran èxit, metges, infermeres, tothom, que siguin assistencials, una part important, i que facin també recerca. I altres, evidentment, un grup que només facin recerca. Però aquesta és la nostra grandesa, és per això que se'ns ha acreditat com a institut en el Carlos III, perquè exigeixen les seves pròpies bases que hi hagin persones que continuïn veient malalts. Perquè aquest és el nostre model, és el model americà aquest. És el model que pivota no amb centres llunyans de l'assistència. I si algun lloc vostès han pres, és que l'ICS és això fonamentalment. Temes, ja els he dit, hem d'acabar treballant no en l'ICS només, sinó nosaltres, ara des de planificació, Carles Miquel, el doctor Gómez, malalties vasculars, oncologia, salut mental, malaltia respiratòria, digestiva, salut pública, aparell locomotor, etc. Com ens presentem en societat per sumar els grups. Innovació, ja els he comentat, fins al final. No esperar la patena només, que també. No estic parlant d'innovació perquè, per descomptat, amb els convenis de total transparència que allunyin conflictes d'interessos, permetem als sectors empresarials que innovem junts, perquè a dintre del nostre sistema sanitari passen moltíssimes coses. I això ràpidament passa a la possibilitat d'activitat econòmica. I finalment, els nostres àmbits, i aquí hem d'acabar de veure el nostre espai, la nostra vocació universal, per descomptat, el nostre àmbit de recerca. El BioCat intenta implicar aquest clúster específic amb els sectors empresarials, amb tots els centres de recerca en biomedicina i biotecnologia, però nosaltres necessitem, igual que els he dit, cap endintre, treballar amb tots els actors, evidentment treballar a nivell d'Espanya, per això, tant amb els caibers com amb les acreditacions del Carlos III, amb les convocatòries, amb els parcs tecnològics i científics, amb tot allò que configura, amb els campus d'excel·lència internacionals, aquest és un altre gran nostre fortalesa. Si vostès es miren les memòries de les universitats, a l'espai que ocupem, a les memòries que finalment acabaran atorgant campus d'excel·lència internacional, el sector salut és molt important. Això passarà també, passarà aquest any i passarà l'any vinent. Per tant, és Espanya perquè ens porta a Europa, és un altre gran espai, ens ha de portar a la Mediterrània i ens ha de portar al món, que ja hi són vostès en el món. Però fixin la transcendència que té tot el que fem i un cop ordenat, que és el que vam fer a la primera legislatura, el primer vam ordenar i vam liderar, el segon madurar i acreditar, i ara ja, a part de consolidar, perquè aquest és un projecte a mig i llarg termini, però també acabar de trobar encara aquests altres camins que els comentava. Per tant, molt bona feina, de veritat.
Hi ha molta gent que fa recerca fa molts anys. Hi ha molta gent invisible, a part dels que surten a uns quants, que surten als mitjans de comunicació, ara poc perquè estem distrets amb altres coses. Però, en fi, això és molt important. Les coses aparentment molt cridaneres, però poc rellevants pels canvis, no generen pòsit a les societats. Nosaltres som segurament un sector molt invisible, no? Té una feina col·legiada dia a dia, durant molts anys, i anar fent, però aquestes són les coses que realment generen els veritables canvis, no? I no, en fi, no pateixin, perquè crec que hi ha un reconeixement molt general de la seva feina, indiscutible. La marca Salut s'associa ja a Barcelona i a Catalunya, n'estic totalment convençuda. Això és, no té retorn. És fràgil, però s'ha consolidat. Si tothom diu què fa bé Catalunya, una de les cinc coses segur que és Salut. Segur. I a dintre la Salut Recerca, segur. És que ja està, això està, perquè s'ho han guanyat a pols vostès. Moltes gràcies i bona feina.